Això deu medir 0,5 hectàrees, 0,3 potser, i aquí hi ha la marinada, de veritat, i després tenim l'atarrac, que tenim molts problemes amb pol·linització, i enguany hem fet un assaig a través d'Irte Creaf a pol·linització amb els mies. Les òsmies són molt eficaces. Què vol dir això? Que cada vegada que visiten una flor, contacten els òrgans reproductors i transfereixen pol·len. Això ens permet pol·linitzar un camp amb moltes menys abelles. Nosaltres sempre hem tingut caixes d'abelles, tenim 40-50 caixes cada any, i les repartim per les finques, i aquesta part la vam fer com fèiem sempre, i aquesta part d'aquí baix l'hem fet amb les òsmies, per veure si hi havia una diferència evident o no. Què fan les òsmies? Podem dir que són les abelles que millor pol·linitzen els nostres arbres fruiters, perquè tenen una gran predilecció pel pol·len dels fruiters, tant d'ametllers, com de perers, com de pomeres o de cireres. S'ha de dir que les òsmies es mouen més al visitar les flors. Un arbre, un ametller com aquest d'aquí, doncs, produeix desenes de milers de flors. L'òsmia fa unes poques visites i després canvia i se'n va a la filera del costat. Això és important perquè cada filera aquí és una varietat diferent. I perquè hi hagi fructificació s'ha de traspassar el pol·len d'una varietat a l'altra. Sí, els hem vist treballar, hem vingut diversos dies. Les abelles que no piquen, no fan res, tu pots acostar la caixa, les pots mirar a prop. Les abelles també, una caixa n'hi ha moltes. I quan surten un dia, en surten moltes. Aquí posem una caixa, si n'hi ha 150, potser. Doncs el que veiem aquí és el niu, la femella mare entra per aquí, que és l'entrada, col·loca una sèrie de provisions de pol·len i nèctar, al principi posa provisions més grans, amb ous fecundats, el que donaria lloc a femelles, i després ja tenim provisions més petites, amb ous sense fecundar, que donaria lloc als mascles. I finalment tapa el niu amb un altre envà de fang. Les òsmies sembla que surtin més. Aquí sembla que surtin cada dia i hem de veure el que realment han pogut menjar. Tractava d'un camp en què teníem una varietat, la marinada, que és autofèrtil, i una varietat que no és autofèrtil, que és la tarraco. En el cas de la marinada, l'augment és molt petit i no significatiu. En canvi, en les que són no autofèrtils, l'increment sí que era significatiu i hem demostrat que en aquest tipus de varietats la introducció d'òsmia sí que augmenta de manera clara de producció d'ametlles. L'abella s'ha de fer un dia molt bo perquè surti. Calor i no fer aire. Per tant, en els anys, especialment que la climatologia no és prou bona, són els anys en què trobem que l'avantatge de tenir òsmies és més gran. Farmers really appreciate this. Once they start with it, they do it again. This gives us, makes us very confident that the similar service will work here as well.